Però aquesta campanya de transport escolar que estem fent és una campanya que es fa a nivell de tot Catalunya, de totes les regions policials. Consisteix que en un mateix dia totes les patrulles efectuen un control dels autocars que porten els menors a les escoles. És molt important aquests controls per garantir que els desplaçaments dels nostres infants siguin amb seguretat i puguin arribar sense cap tipus de problema als seus centres escolars. Els aspectes principals que revisem bàsicament són les condicions tècniques dels vehicles, que estigui tota la documentació en vigor. Després hi ha uns elements de seguretat que revisem, com poden ser els extintors, les farmacioles, que els cinturons de seguretat funcionin, protectors trencavides, i després les autoritzacions administratives pertinents, com pot ser una autorització específica de transport escolar, l'autorització del vehicle, les assegurances, tot el que és les concessions administratives per efectuar el transport. I pel que fa al conductor, que tingui les seves autoritzacions pertinents i a la vegada sempre es fa un control d'alcoholèmia i drogues per evitar que qualsevol consum d'aquestes substàncies puguin afectar a la seguretat del vehicle. Una cosa que cal destacar sobre el transport escolar és que s'efectua cada dia a cada regió policial de tot Catalunya des de setembre fins a maig ininterrompudament. A part hi ha un reforç de campanyes durant 2 setmanes a l'any i a la vegada tenim relacions amb escoles que ens avisen quan fan excursions o colònies i anem específicament a controlar aquests autocars. Jo penso que la seguretat està prou garantida en el transport de menors a Catalunya.